Dijous 25 d'agost. Laudes. Obriu-me els llavis, Senyor, i proclamaré la vostra lloança. Antífona. Veniu, adorem el Senyor, ell és el nostre Déu. Salm 99. Aclameu el Senyor arreu de la terra. Doneu culte al Senyor amb cants de festa. Entreu davant d'ell amb crits d'alegria. Veniu, adorem el Senyor, ell és el nostre Déu. Reconeixeu que el Senyor és Déu, que és el nostre Creador, i que som seus. Som el seu poble i el ramat que ell pastura. Veniu, adorem el Senyor, ell és el nostre Déu. Entreu als seus portals, enlentint-lo, canteu lloances als seus atris, enaltiu i beneieu el seu nom. Veniu, adorem el Senyor, ell és el nostre Déu. Que n'és de bo el Senyor, perdura eternament el seu amor, és fidel per segles i segles. Veniu, adorem el Senyor, ell és el nostre Déu. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Veniu, adorem el Senyor, ell és el nostre Déu. Himne. Mireu com neix el sol daurat, i l'home es dol, s'avergonyeix. A plena llum es penedeix perquè s'adona que ha pecat. Que fugi la fosca nit dels nostres ulls tan ensegats, que ens ha portat per mals camins tot aquest temps prop del parany. Que aquesta llum ens porti pau i faci purs els nostres cors. No parlem més amb mots d'engany i no enfosquim la veritat. O si passés aquest nou jorn, sense mentida en el parlar, sense pecar en nostres ulls, sense cap taca al nostre cos. Hi ha algú que ens mira des del cel i va observant com actuem, des del matí fins al cap tard, avui i sempre i cada jorn. Lloances doni al Pare etern i a Jesucrist el Fill de Déu, amb l'Esperit Sant defensor, ara i per segles, sense fi. Amén. Salmòdia. Antífona primera. Desvetllem-nos, arpa i lira meva, vull desvetllar l'aurora. Salm 56. Compadiu-vos de mi, Déu meu, compadiu-vos de mi. Amb vos trobo refugi, m'acullo a l'ombra de les vostres ales, fins que passin aquests mals. Clamo al Déu Altíssim, al Déu que tant m'afavoreix. M'enviarà des del cel un Salvador, confondrà els perseguidors que ja em tenien a la mà. Déu em dona prova d'un amor fidel. Estic voltant de lleons capaços de devorar-me. Les seves dents són llances i fletxes, la seva llengua una espasa esmolada. Alceu-vos cel amunt, Déu meu, i ompliu la terra de la vostra glòria. Havien parat un llaç als meus peus i ells mateixos s'hi han agafat. Havien obert un clot davant meu i ells mateixos han caigut. El meu cor se sent segur, Déu meu, se sent segur al meu cor. Tocaré i cantaré desvellant cor, inspirant. Desvetlleu-vos, arpa i lira meva, vull desvetllar l'aurora. Us lloaré enmig dels pobles, Senyor, us cantaré davant de les nacions. El vostre amor és gran fins al cel, arriba als núvols la nostra lleialtat. Alceu-vos cel amunt, Déu meu, i ompliu la terra de la vostra glòria. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Desvetlleu-vos, arpa i lira meva, vull desvetllar l'aurora. Antífona segona. Diu el Senyor, l'abundor de casa meva saciarà al meu poble. Càntic. Escolteu, estrangers, una paraula del Senyor. Anuncieu-la lluny a les illes. El que havia dispersat Israel la plegarà i el guardarà com un pastor el seu ramat.
El Senyor ha redimit Israel, l'allibera de les mans dels més forts. Vindran a les altures de Sió cridant de goig. Sota la llum de l'abundor del Senyor, oli, vi novell i cries dels ramats. Viuran com els horts amarats d'aigua, no patiran mai més d'escassetat. Dansaran d'alegria les noies i estaran contents joves i vells. Canviaré el dol en dies de festa, els consolaré de les penes i els alegraré. Satisfaré amb el bo i el millor la fama dels sacerdots, i l'abundor de casa meva saciarà el meu poble. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Diu el Senyor, l'abundor de casa meva saciarà el meu poble. Antífona tercera. És gran el Senyor, no ens cansem de lloar-lo a la ciutat del nostre Déu. Salm 47. És gran el Senyor, no ens cansem de lloar-lo a la ciutat del nostre Déu. La seva muntanya santa és admirable, és el goig de tot el món. La muntanya de Sió és a tocar del cel, és la ciutat del rei dels reis. Déu sobresurt com un castell enmig dels seus merlets. Uns reis s'havien aliat per atacar-la junts, s'han esverat només de veure-la i han fugit desconcertats. Ells els han agafat allà mateix un tremolor, un dolor com a la dona quan infanta, igual que les ventades de llevant quan estava veient els vaixells de Tarsis. Ho havíem sentit a dir i ara ho hem vist. La ciutat del nostre Déu, la ciutat del Senyor de l'univers, Déu la manté ferma per sempre. Déu nostre, evoquem el record del vostre amor. Enmig del temple sou conegut d'un cap a l'altre de la terra. Sou lloat per tot arreu, al vostre braç escampa la bondat. S'alegra la muntanya de Sió, estan de festa les viles de Judà i celebren els vostres determinis. Recorreu les muralles de Sió, compteu les seves torres, mireu les seves fortificacions, resigneu-le els merlets i podreu dir després als vostres fills: aquest és el Senyor, el nostre Déu, per sempre més. Ell és el nostre guia. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. És gran el Senyor, no ens cansem de lloar-lo a la ciutat del nostre Déu. Lectura breu. Això diu el Senyor: el cel és el meu tro i la terra és l'escambell dels meus peus. On podríeu construir-me una casa? A quin lloc podria jo residir? No ha fet tot la meva mà, i per això tot existeix, diu l'oracle del Senyor. Però jo poso els meus ulls sobre els desvalguts i els afligits que tremolen en sentir les meves paraules. Responsori breu. Clamo amb tot el cor, Senyor, escolteu-me. Clamo amb tot el cor, Senyor, escolteu-me. Vull complir els vostres decrets, Senyor, escolteu-me. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant. Clamo a tot el cor, Senyor, escolteu-me. Donem culte al Senyor amb santedat, i ell ens guardarà dels enemics. Càntic. Beneït sigui el Senyor, Déu d'Israel. Ha visitat el seu poble i l'ha redimit. Fa que s'aixequi un Salvador poderós a la casa de David, el seu servent, com ho havia anunciat de temps antic per boca dels seus sants profetes. Així ens salva, alliberant-nos dels enemics, de les mans dels qui ens volen mal, mogut per l'amor que el fa fidel als nostres pares i pel record que l'aliança santa que jura al nostre pare Abraham. Prometem de concedir-nos que sense por, lliures dels enemics, li donem culte amb santedat i justícia tota la vida. I a tu, infant, et diran profeta de l'Altíssim, perquè aniràs al davant del Senyor a preparar els seus camins. Faràs saber al poble que li ve la salvació, el perdó dels seus pecats per l'amor entranyable del nostre Déu. Perquè ens estima, ens visitarà un sol que ve del cel per il·luminar els qui viuen a la fosca, a les ombres de la mort,
i guia els nostres passos per camins de pau. Glòria al Pare, al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Donem culte al Senyor amb santedat, i ell ens guardarà dels enemics. Pregàries. Donem gràcies a Crist que ens concedeix la llum d'aquest nou dia, i diguem-li: Senyor, beniu-nos i santifiqueu-nos. Vos us oferireu com a víctima pels nostres pecats. Rebeu les obres i els propòsits d'aquest dia que comença. Senyor, beneiu-nos i santifiqueu-nos. Vos alegreu els nostres ulls amb el do de la llum nova. Brilleu en el nostre cor com l'estel del matí. Senyor, beneiu-nos i santifiqueu-nos. Concediu-nos un esperit magnànim amb tothom, perquè siguem imitadors vostres. Senyor, beneiu-nos i santifiqueu-nos. Feu-nos experimentar, Senyor, la vostra misericòrdia, que el vostre goig sigui la nostra fortalesa. Senyor, beneiu-nos i santifiqueu-nos. Aquí pots fer altres intencions personals. Cloquem la nostra pregària amb les paraules que Jesucrist ens va ensenyar. Pare nostre que esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom, vingui a nosaltres el vostre regne, facis la vostra voluntat així a la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia, doneu-nos, Senyor, el dia d'avui, i perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem als nostres deutors. No permeteu que nosaltres caiguem en la temptació, ens lliureu-nos de qualsevol mal. Déu, totpoderós i etern, nosaltres us supliquem al matí, migdia i vespre, que aparteu del nostre cor les tenebres del pecat i que ens guieu a la llum veritable que és Crist, el vostre Fill, que amb vos viu i regna. Amén. Que el Senyor ens beneeixi i ens guardi de tot mal i ens dugui a la vida eterna. Amén. Sisplau, subscriu-te a aquest canal i dona like al vídeo. Et desitjo un bon dia.